Home, preocupa, preocupa perquè és un bagatge pobríssim. En 12 jornades tenir 7 gols no és per estar content, ni molt menys. Però no em queda un altre que seguir treballant i seguir esperant que algun dia fem 2 o 3 gols de cop. Lo de los goles son rachas, igual que los partidos. A lo mejor ahora enganchas 5 o 6 partidos sin ganando y eso es así. Ahora nos falta un punto, engancharse con el gol y ya vendrán más. Nos está costando hacer goles y bueno, pues lo que venimos diciendo estas semanas, lo estamos trabajando, lo estamos intentando y espero que pues empezando ya desde el domingo que viene, pues a ver si conseguimos que el balón entre y generar, hacer más goles. El Mallorca va sortir al camp en cert complex d'inferioritat respecte al Saragossa. Els aragonesos necessitaren molt poc per dominar. Els vermells només arribaven tímidament, com en aquesta acció de Sissoko. Inestroza va tenir la primera ocasió clara al minut 10. Ortuño també ho va provar, però la pilota pega al lateral de la xarxa. A la segona part, el Mallorca el manco va intentar. En aquest corna, Bianchi remata, però la pilota surt molt desviada. El Saragossa va respondre en 2 ocasions seguides. Timón va mostrar-se solvent i per tercera setmana consecutiva el Mallorca manté la porteria 0, l'únic conhort dels vermells. Estem forts en defensa, no ens estan fent gols. Lo primero es que no te hagan goles, ¿no? Y más aún, pues eso, si vemos que a nosotros nos está costando hacerlos. Ya no hace goles, pero ellos tampoco nos hacen, entonces tampoco es un malo. L'entrada de Moutinho, que tornava després d'un mes, i sobretot la de Brandon, varen donar un altre aire a l'equip. Aquí Bianchi no arriba a la passada del Santanyiner. Brandon també participa en aquesta jugada que finalitza Moutinho. La pilota surt a prop del pal. Al final, un punt que deixa el Xapi contrariat. No és mai positiu, però hem de tenir en compte a vegades contra quins equips juguem. Per mi ha sigut el millor equip que hem jugat i jo crec que és un candidat clar d'estar de la final de temporada. Inclús va jugar als play-offs l'any passat, tenen molta qualitat individual, és un bloc molt compacte, fan coses molt senzilles i treuen molt rendiment, sobretot a les pilotes llargues. El Mallorca continuarà fora del descens.